ningú t'ensenya a com es porta una pressió, a com pots digerir una bronca o com pots digerir el que és per tu un fracàs, que no és un fracàs, però al final ningú t'explica res sobre l'esport del rendiment, ni sobre com gestionar les coses o quan són al nivell tan alt. Des d'Esquerra potenciem molt o volem potenciar molt l'esport perquè pensem i creiem que aporta moltíssims valors, no? I que a més és un àmbit que sobretot ajuda molt a la inclusió. Llavors, en aquest sentit, a més barrejat amb el que significa ser dona i tenint en compte que la majoria de dones quan arriben a l'adolescència deixen de fer esport, les poques que n'han fet, perquè encara ens falta molta cua, no? Ens sembla molt interessant poder parlar amb una persona com tu que tens tots aquests títols, no? I que has aconseguit tantes medalles en el Campionat Nacional de Natació i també en de Catalunya. Volíem preguntar-te una miqueta com ha sigut la teva experiència, com vas començar? Però primer de tot, moltes gràcies a vosaltres per comptar amb mi. Per mi sempre és un plaer parlar de l'esport, ja que ha sigut la meva vida. I per mi, jo vaig començar aquí al Club Natació Santa Perpètua, bàsicament em van apuntar els meus pares, com fan molts pares, per poder sobreviure al final en un medi en el que no estem acostumats, com és l'aigua. I mica en mica vaig anar progressant i al final vaig considerar que em volia federar i em vaig federar, vaig començar a competir des dels 8 anys, porto més o menys competint, inclús diria que una miqueta abans. I res, i a partir d'allà vaig començar, diguéssim, la meva carrera esportiva, tot i que en aquell moment jo no ho sabia, evidentment, perquè era molt petita. I res, aquesta Santa Perpètua, la piscina de Santa Perpètua, ha sigut la meva casa durant molts anys, fins que va haver un moment en el que vaig decidir donar un salt, un pas més, que va ser marxar a un club on estava tot el tema de la natació més professionalitzat, pel tema d'instal·lacions, pel tema entrenadors, al final la visió que tenien cap a la natació i cap a la competició i l'esport en general. Ja que aquí em vaig veure com que no podia arribar a on jo volia. Al final, el problema que tenim també a Santa Perpètua és que tenim dues piscines. I la piscina que està coberta, per dir-ho d'alguna manera, conviuen el club, conviu també els abonats, conviuen, per exemple, altres activitats que no tenen a veure amb la natació, com poden ser l'aquagym, no? Clar. I en aquest sentit ens trobem que tenim una piscina estupenda de 50 metres, però que no està coberta o que en qualsevol cas no està climatitzada, no? Que creiem que potser seria la fórmula. Creus que milloraria el fet de tenir una piscina climatitzada aquí? És a dir, una persona que competeix està a gust, sé que estàs millor amb unes instal·lacions tancades, no? Però vull dir, podria ajudar? Sí, crec que sóc la millor persona per parlar d'això, justament perquè jo a les 6 del matí a Sabadell em ficava a la piscina exterior a ple hivern, nevant i tot, he nedat a piscina exterior, o sigui, la gent té molta por pel fet que és exterior, però un cop tu estàs dintre l'aigua, si està climatitzada i la temperatura està bé pel teu cos i per aguantar un entrenament, per aguantar qualsevol cosa, doncs crec que afavoreix molt. A més, que cap als esportistes que competeixen és la piscina olímpica, la de 50 metres. Per tant, crec que afavoriria molt sobretot els esportistes, els que estan al club federats, ja sigui per campionats de Catalunya, d'Espanya, perquè moltes competicions són de 50 i clar, aquí jo me'n recordo que jo començava a entrenar a la piscina de 50 metres al juny, finals de juny, més o menys, i és quan bàsicament s'està acabant ja la temporada, que dius, he competit en piscina de 50 durant 5 competicions o més, perquè les competicions en piscina de 50 comencen a l'abril, i he estat entrenant en piscina de 25, que per un nedador això es nota moltíssim, perquè també t'has d'entrenar en piscina de 50, ja que és molt diferent el tipus d'entrenament. Aleshores, crec que sí, que afavoriria molt. Tenim desaprofitada, no? La piscina de 50 metres quadrats, que si la poguéssim climatitzar amb energia renovable, podria estar-se utilitzant com a mínim 10, 11 o 12 mesos l'any. En aquest sentit, afavoriria que competidores, persones com tu, poguéssiu quedar-vos o saltar, diguem-ne, a un altre municipi una mica més endavant o més tard, no? I poder seguir competint per Santa Perpètua perquè tindríeu més espai.
Com és la teva vida quan arribes a Sabadell? Quants anys tenies? 12 anys, 11, 12. I allà vaig començar a entrenar 3 dies a la setmana al matí, que m'aixecava a les 5 per anar a entrenar, a les 6 entrenava fins a les 8 del matí. Aleshores d'allà venia aquí al col·le, que anava a la Florida, i després per la tarda tornava a anar cap a Sabadell a entrenar 2 hores més. I així va ser la meva vida quan vaig començar a Sabadell, fins a 6è de primària, i després ja vaig donar el salt i vaig començar a anar al col·le de l'Escola Santa Clara de Sabadell, que és un institut que té un conveni amb el Club Natació Sabadell, que és un institut per esportistes que estan federats i que són d'alt nivell, per compaginar millor els estudis amb la natació. Com gestionaves les amistats? Perquè entenc que hi ha dades que asseguren, no, que les noies fem esport quan som petites, no? Però que quan arriba l'adolescència la majoria de nosaltres deixem de fer esport i ja, a mesura que van passant els anys, cada vegada menys, no? És ara que s'està començant a potenciar una altra vegada i s'està començant a visibilitzar a través, doncs, de figures com, per exemple, l'Alexia Putellas, no? Que ha ajudat una miqueta a revifar, no? I a fer-nos sentir que les noies que hem fet esport doncs, tenim una mica de referents. Com gestiones sent adolescent, no? La sociabilització amb les teves amigues de l'escola? Feien esport, no en feien? Totes les meves amistats de la infància van desaparèixer per complet perquè, evidentment, jo portava un altre ritme i totes les meves amistats eren de l'esport. O sigui, amistat amb gent que no fos de l'àmbit esport, jo no en tenia. Bàsicament no les podia mantindre. Primer de tot perquè la gent no en tenia a la meva vida. Segon, perquè hi havia molta gent que no la respectava. I tercer, perquè al final és complicat per tema horaris, per tema... Has de renunciar a moltíssimes coses al final quan tens un objectiu que és altíssim i que has de treballar dia sí, dia també per arribar a aconseguir el que vols. Sí, jo, per exemple, amb el tema del pes, diguéssim, i de la meva constitució física, és on he tingut més problemes i on més m'ha perjudicat de cara a la meva carrera esportiva, que a causa d'això va ser un dels motius pels quals vaig haver de deixar de nedar, perquè bàsicament se'm va matxacar molt el fet del meu cos, no entenien, o sí que ho entenien, però no volien entendre que jo tinc una constitució, que la noia que tinc al meu costat té una altra, que el noi que tinc davant meu té una altra, i bàsicament es guiaven per uns patrons fixes que tu els havies de complir sí o sí. Tinguessis un metabolisme ràpid, tinguessis un metabolisme lent, tinguessis una genètica o tinguessis una altra. Què passa? Que a mi mentalment em va fastidiar molt i crec que perquè a tu els resultats et surtin i et vagi tot bé a la teva vida en general, el més important és estar bé a nivell mental, perquè si no estàs bé a nivell mental, la resta no vindrà. I crec que ha de ser un equilibri entre tot. I a mi em van fer pols mentalment en aquest sentit i al final vaig acabar amb un trastorn de conducta alimentària. I com jo, moltíssimes companyes meves que sé que ho han passat o que inclús et diria que moltes no són conscients i tenen un trastorn de conducta alimentària perquè el problema és que s'han normalitzat moltes conductes que no són normals, que són conductes que t'estan fent tindre una mala relació amb el menjar, que evidentment és totalment comprensible el fet de ets un esportista d'alt rendiment i has d'atendre la teva dieta, al final tot ho mires cap al teu resultat i al teu objectiu i estar a la millor forma física possible, no? Però sí que és veritat que s'ha de tindre en compte les necessitats de la persona, els problemes, les dones sobretot que tenim la menstruació, tenim molts canvis hormonals i són coses que no es tenen en compte a l'hora dels esportistes i que molts cops es compara amb els nois quan els nois tenen una genètica i un metabolisme completament diferent a les dones. Desafortunadament vivim en una societat molt androcentrista, que és el que deies tu, no? Que han enfocat la medicina, que han enfocat qualsevol patró de qualsevol cosa, no? Ficant com a centre i punt d'origen l'home. I al final les dones menstruem, tenim canvis sexuals, canvis deguts a la nostra sexualitat, tenim
una forma i una complexitat absolutament diferent, no? I no estem igual al principi de mes, per exemple, que després de tenir la menstruació, no? Per ficar un altre exemple, el nostre metabolisme funciona absolutament diferent i estan creixent una altra vegada els casos d'anorèxia en general, no? Imagino que en el tema de l'esport encara deu ser molt dur. En aquest sentit, sí que el Govern de la Generalitat de Catalunya sí que hi ha un compromís per treballar contra la pressió estètica, no? Que no és tan enfocada en l'esport, però sí en el general, de dir talles que siguin coherents, patrons, filtres d'Instagram, filtres de TikTok que estan afectant, no? Una miqueta tot això és el que es vol treballar, no? Normalitzar que nosaltres som normals tal i com som i que per tant no necessitem ni filtres, ni maquillatges, ni estar fent unes dietes superestrictes i que de vegades s'han de tenir en compte en quin punt de la vida et trobes perquè segons quins comentaris et poden afectar moltíssim. Clar. M'imagino amb 14 o 15 anys que devies tenir, com et pot afectar, i en plena pandèmia? Bueno, la pandèmia va ser justament després que allò ja va ser el punt d'inflexió de que el trastorn de conducta alimentària se n'anés cap amunt. El que passa és que jo al principi no em vaig donar compte de què ell tenia, perquè a més no ho vaig explicar a ningú, m'ho vaig quedar per mi, que és una cosa que, sisplau, si a algú li està passant, heu de demanar ajuda. I que, clar, jo vaig agafar el meu trastorn de conducta alimentària quan ja estava molt desenvolupat. I m'ha costat 3 anys poder començar a tindre una millor relació amb el menjar, perquè això al final és com un petit trauma que et queda tota la vida i que per culpa de certs comentaris, de certes persones, de certes actituds, de certes conductes que tu has tolerat perquè ningú t'ha ensenyat què és el que sí t'havies tolerar i què és el que no, i no he tingut l'ajuda que necessitava per part del centre del rendiment esportiu, ara he patit moltes conseqüències a la meva vida. I, per exemple, hi ha hagut molts cops que jo m'he odiat a mi mateixa pel fet d'odiar la natació, però és que jo no odiava la natació. Jo odiava la gent que m'havia fet odiar l'esport que havia sigut la meva vida. Però clar, en aquell moment jo no ho entenia perquè no era conscient de que no era culpa meva. O sigui, al final la meva psicòloga em deia: tu has sigut víctima, Júlia, tu no tens la culpa de res. La culpa tenen els altres. Això que dèiem, no? de ficar l'home en el centre de qualsevol de les coses, no només amb estètica, i no sé si t'hi has trobat, però detectem també, per exemple, que les instal·lacions esportives en general també estan pensades, no? En visió d'homes, vestuaris, lavabos, tot el tema d'higiene, no? O sigui, tot el tema de necessitem, per exemple, algo tan bàsic com no hi ha mai paper de vàter, els baldons no tanquen, els vestuaris acaben entrant i obrint qui vol, no tenim vestuaris adaptats, per exemple, a copes menstruals, no? Que nosaltres menstruem i necessitem tenir també en compte això. En aquest sentit també pensem que cal remodelar pensant en aquesta mirada lila, no? O sigui, més enllà només de l'esport. No sé si t'hi has trobat amb moltes diferències en aquest sentit, tu que has viscut. Bueno, bàsicament crec que utilitzant el que tu dius, que sempre l'home és per davant de la dona i es té sempre la mentalitat quan tu vols alguna cosa de vale, doncs això anirà bé, i pensen en com li anirà bé a l'home i no pensen com li anirà bé a la dona. O sigui, fan els vestuaris, per exemple, o els lavabos, igual. Aleshores crec que és un problema, perquè, per exemple, jo el que crec que faria falta en molts vestuaris és que nosaltres, desgraciadament les dones, ens baixa la menstruació a vegades quan menys ens ho esperem, i potser un dia te n'oblides la copa menstrual, o no la portes a sobre, o no portes tàmpacs, o no portes compreses, i crec que potser en un vestuari o en un complex esportiu, quan tu estàs fent un esport, t'haurien de facilitar aquest material. S'està potenciant ara a favor d'evitar o anar reduint el que és la pobresa menstrual, no? S'està treballant en aquest sentit a les escoles, i nosaltres també creiem que tots els edificis públics de Santa Perpètua haurien, i per tant el pavelló o el complex esportiu en general és un d'ells, tenir, no? Aquest material menstrual que sigui el màxim sostenible possible, perquè òbviament no podràs tenir copes, no? Però que puguis facilitar, si alguna noia o alguna nena en algun moment puntual li baixa la regla, estan fent esport que pugui utilitzar-ho. L'última pregunta que t'anava a fer és: què és el que més t'agrada de la natació? Què és el que més t'apassiona de la natació? El que més m'apassiona de la natació és que
Crec la nena que va començar a nedar, sento que és quan la porto més a dintre, perquè ho faig disfrutant sempre, tot i que en alguns moments m'ha costat molt per totes les vivències que he tingut, sempre la segueixo tenint a dins i bueno, després m'emporto tots els valors, les experiències viscudes. No sé, sóc la persona que sóc gràcies també a la natació i l'estil de vida que he portat i sé que sense ella no seria res del que sóc ara i m'he portat a persones meravelloses també. De totes les coses que m'han passat també m'emporto grans aprenentatges i m'ha servit per ser més forta a la vida i per saber que mai ningú ni res em pot trepitjar. Què li diries a una nena que acaba de començar a fer natació? Quins valors? Doncs que sobretot disfruti, que sense disfrutar no s'arribarà mai a l'objectiu a què vols arribar i que no es deixi trepitjar per ningú, ni sigui un home, ni sigui una dona, ni sigui la teva millor amiga, ni sigui per ningú, ni el teu nòvio, ni ningú. Al final ets tu qui té les decisions sobre la teva vida i ningú més. I al final, si vols nedar i els teus familiars et diuen aquest esport és per homes o qualsevol cosa així, no facis cas. Si a tu és el que et fa feliç, doncs endavant.